dues preguntes són la primera sobre el polifuncional, ara que ja hem acabat l'obra. La pregunta seria clarament si ja podem utilitzar el polifuncional en festes o no, perquè no hem vist ningú informe tècnic o res semblant que ens indique que aquest polifuncional es pot utilitzar, i si existís que ens el facilitaren, ja que pensem que aquestes inversions s'han fet per utilitzar-lo. Primer se va fer la inversió aprovada pel Partit Popular, després dues amb vostès, i confirmar que se pot utilitzar o si cal fer més inversions. La següent pregunta, doncs me les contestar juntes. La següent pregunta seria sobre la mineta, que ja fa un any també en desembre preguntarem sobre aquest tema, i és que l'any passat, la mateixa pregunta que vam l'any passat, en setembre o octubre, passarem per comissió dues o tres factures sobre les comportes, sobre uns arbres, unes flors per a la mineta, una subvenció que tenia que vindre, i aquí no hi ha encara res. Entonces, no volem pensar que aquestes factures s'han fet per justificar la subvenció ha vingut i s'ha gastat una altra cosa. Volem pensar que la subvenció no ha vingut, no ho sabem, preguntem si la subvenció ja ha vingut, si pensen que les comportes i aquest material,